Avui vinc amb un tutorial per posar punt i final a les situacions que es creen per aquells comentaris que estem exposades les persones que hem estat adoptades o tenim trets físics diferents que fan un ai al cos quan els sentim. Benvinguts i benvingudes, soc la Farners i això és un nou vídeo del meu canal de YouTube. Comencem! Ens podem trobar en diverses situacions quan rebem aquests tipus de comentaris. Situació número 1. Crec que és la més freqüent i la que més cops viurem a la nostra vida. I és quan una persona, diguem-li X, diguem-li Y, en un moment concret de la nostra vida, se'ns creua per la vida i fa un comentari així que... Doncs bé, en aquest cas, moltes vegades hem de tenir en compte que no ha hagut mala intenció. Moltes vegades la gent no se n'adona que potser a nosaltres ens pot sentir una miqueta incòmodes o que no ens acaba d'agradar. Doncs, en aquest cas, el deixes passar. Posem-nos en situació. Estàs, no sé, estem en un súper i vas per al passadís dels Kellogg's i se't creua una senyora que et vol preguntar on estan les compreses. I simplement per jutjar pel teu físic o pels teus trets, se t'acosta, et fa una cara rara i et pregunta: ¿me entiendes, guapa? Clar. Primer de tot, intueix que ets sorda. I segon, que no saps, no entens el llenguatge que es parla. Doncs bé, com potser no te la tornaràs a trobar en ta vida i no ha hagut mala intenció, perquè no és culpa seva que inconscientment hagi intuït que el teu sentit de l'orella no està desenvolupat i que, bueno, ets estrangera, doncs amb un to de tranquil·litat i que, evident, o sigui, que no ha hagut mala intenció, per tant, no t'ha d'afectar, no cal prendre-s'ho personalment, li contestes: sí, t'entenc perfectament. Es quedarà de pasta de moniato. S'adonarà que s'ha equivocat. Situació número 2. Aquell moment no gaire agraciat que crea el teu tiet tercer que tan sols veus 3 cops a l'any per les festes de Nadal, que saludem a tothom normal, arriba el teu torn i et diu: hola, quant de temps? Senyor, per una banda, ens ho podem prendre humorísticament, ens riem, ja, quina gràcia. Ell no riu perquè no pilla perquè et fa gràcia, però bueno. 2 petons, bon Nadal i comencem el dinar. Però també pot donar el cas que després d'aquests 15 anys de la teva existència, als quals en cadascun 3 cops a l'any es repeteix aquesta situació, doncs cansa. En aquest cas, se li diu: saps que no hi ha mala intenció i saps que potser ho fa amb bona fe, no sé, bona fe, sí. Llavors, doncs, educadament i amb sinceritat, se li diu: escolta, tiet, que ja sé que sóc d'origen xinès, que tinc trets diferents, porto 15 anys vivint, no cal que em facis senyes indirectes de que potser no vaig néixer per aquí. I segurament que ho entendrà perfectament, s'adonarà i dirà: ostres, d'acord, ho sento, i no es tornarà a repetir. Tercera situació. Comencem amb la mala intenció. Aquell moment incòmode que moltes vegades és de curta durada, però és bastant intens, en el qual X fa un comentari una mica despectiu simplement per ser d'una altra ètnia o de tenir els trets físics diferents. Aparta, chinita de mierda. I per aquells motius de la vida es creu superior
i fa un comentari així no gaire adequat. El deixem passar. Saps que potser aquesta persona no la tornaràs a veure en ta vida i saps que no es mereix una conversa. Així que, next. I després, per últim, last but not least, la situació 4. La típica persona que està a la teva classe i 2 cops per setmana et fa el comentari de Chinita, vete a tu país. ja m'enteniu, no? El cas que es repeteixi aquest moment moltes vegades i saps perfectament que no hi ha ni una gota d'innocència en els comentaris, doncs se li diu que molesta. Se li diu educadament, amb tranquil·litat i assertivament. L'assertivitat és... Què és l'assertivitat? Senyors, què és l'assertivitat? Assertivitat, gent, assertivitat. I què és ser assertiu? L'assertivitat és la capacitat d'autoafirmar els drets d'un mateix sense manipular els altres. És una habilitat de comunicació. Ser assertiu és poder comunicar, expressar el que sents, defensar la teva manera de pensar sense ofendre ni sense voler fer canviar el punt de vista de les altres persones. Doncs bé, fins aquí el tutorial de com posar solucions a les situacions incòmodes creades per aquests comentaris. També s'ha de dir que podríem pensar d'estalviar-nos aquests comentaris que abans de dir tens el remordiment de que estàs patint el risc de que siguin malentesos o puguin ofendre a la persona a qui van dirigits, Vinga, feliç 2020. Abans d'acabar aquest vídeo, que segurament és l'últim de l'any i l'últim de la dècada, voldria agrair-vos tot el suport, tots els comentaris, missatges, tot el feedback que m'heu enviat, de veritat. O sigui, aquest any ha sigut molt heavy. Espero continuar creixent i continuar creixent amb vosaltres. Moltíssimes, moltíssimes gràcies, de veritat. I recordar-vos, com a cada vídeo, que podeu comentar aquí baix, sou lliures, li podeu fer m'agrada i em podeu seguir per YouTube. No m'agrada dir subscriure, és que em costa pronunciar-ho. Feliç 2020, gent! Espero penjar vídeos. Més vídeos que aquest any. Vinga, a gaudir!